Peu dret, un kickball change, 5, 6, 7 i 8, dreta, kickball change, dreta, kick, kick, troc enrere amb la dreta, girem esquerra, mitja volta, dreta, pas, lock, pas, escap, quarta volta, estomac, quarta volta, escap, el wave, 2, 3, creuant, pas esquerra, quart, dreta, taló, baixo, Monterrey, un quart, punta esquerra, hook davant, bain, 2, 3, estomac, vale? Per començar de nou, dreta, kick, ball, change. I 1, i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 6, 7, 8, kick, ball, change, dreta, kick, kick, rock amb la dreta i farem mitja. Dreta, mitja, volta, davant, pas, lock, pas, escap. Quarta volta a la dreta, quarta volta, escap. El wave, 2, 3, creuant, pas esquerra, quarta dreta, taló esquerra, baixo, Monterrey, quart, punta, hook, bind, 2, 3, aquí farem un escap. Sempre que ens tocarà de fer la part B, d'acord? Farem un escap. Ens serà més còmode. Per començar la part B amb el peu dret farem un pas llarg. 6, 7 i 8. 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, comencem. Kickball change, kick, kick, rock, step, pas, mitja i el pas, lock, pas, escap, un quart, estomac, un quart, escap, i esquerra, quarta volta, de l'esquerra, baixo, Monterrey, quart, punta, cuc davant, bany, dos, tres, escap, en el cas que féssim la segona paret, perquè ara ve la part B. Comencem, pas dreta davant, quarta volta a l'esquerra, 7, 8, pas un quart, slide, enrere, punta, punta, un quart esquerra, pas, lock, pas, pas mitja amb la dreta, pas, mitja, pas dreta, temps, esquerra, rock, davant, pas enrere, amb un temps, amb la dreta, rock, step, stop, com a, per començar, kick, ball, change, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Primera paret, 5, 6, 7 i 8. Kick, ball, change, kick, kick. Rock, enrere, pas i un mitja. Enrere, pas, lock, pas, escap, un quart, escap, un quart, escap, el wave. 2, 3, creuem, pas, un quart, a l'esquerra, baixa, un carrer, un quart, punta, hook, bind. Comencem amb l'altre cop. Kickball, change, kick, kick, rock enrere, mig a l'esquerra, pas, lock, pas, escap, un quart i un quart, el wave, dos, tres, creuem, un quart a la dreta, a l'esquerra, baixo, punta, punta, aquí acabem amb escap per fer la B, escap i pas, slide i punta, punta, quart, dos, tres, dreta, pas, mitja, pas, hop, rock, step, enrere, dreta, rock, step, la B ens quedarà allà. ¿Cómo te llamas? Et dirà com te llames. Senyal, com te llames, vol dir que em tocarà fer un allà. Per tant, anem a provar la B en allà, en el com te llames. Com te llames, Adriano Castagnoli. 5, 6, 7 i 8. Pas, slide, punta, punta en quart, pas, lock, pas, mitja volta esquerra, pas, mitja, pas, esquerra, un rock, i un pas enrere, dreta, rock, step, stomp, stomp, que començo. Sempre després d'una B, ja ve les A's. Ah, sí. I 5, 6, 7, 8, 5, 2, 3, 5, 5, 5, rock, step, mitja volt, pas, lock, pas, escap, 4, 4, escap, 8, 2, 3, 4, pas, escap, esquerra, baix, Monterrey, punta, hook, main, 2, A. Kick, 2, 3, 5, 5, rock, step, mitja volt, pas, lock, pas, escap, 4, 4, escap, 8, 2, 3, 4, pas, un quart, salón, A.
Pretty mama, fast, fast. No drama. Wait, como se llama?